Mentre es preparen el PowerPoint de la següent intervenció, faré doncs, la presentació de la Maria Rosa Tarradellas. Ella és la directora de la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària de la Universitat de Girona. Ha estat vicerectora delegada d'Estudiants, de Cooperació i d'Igualtat i és professora del Departament de Pedagogia i ha treballat sobretot en l'àmbit específic de la metodologia aprenentatge-servei. Benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, abans de res, doncs, agrair aquesta oportunitat que em dona la Universitat Pompeu Fabra de poder compartir doncs, amb tots els que esteu treballant en aquests moments amb el pla estratègic, perquè crec que és un moment important com per debatre la responsabilitat social i veure doncs, cap a on ens queda. A veure, ai, perdona. Ara no em va això. Ah, perdona, sí, he tirat massa enrere. Bé, a mi m'ha demanat la Mònica doncs, que parlés una mica de la responsabilitat social com una cosa integral i com passar de les activitats i de les iniciatives puntuals a agregar-ho tot o integrar-ho tot de manera global al funcionament de les polítiques de la universitat. És veritat que nosaltres, les universitats, durant molts anys hem anat creant totes aquelles estructures que ens han semblat que incidien en el compromís social que tenia la universitat. Les primeres estructures varen ser les estructures solidàries de cooperació i voluntariat que varen aparèixer, per exemple, en els anys 90. Perdoneu, en els anys 90, com a conseqüència de totes les campanyes que va haver-hi del 07, i posteriorment hem anat incorporant noves estructures, per exemple, les estructures de sostenibilitat, com poden ser les oficines verdes, el consum responsable, el comerç just, posteriorment també doncs, tot el que són les estructures d'equitat, la inclusió amb tot el tema de la discapacitat, la igualtat, trucant amb el gènere, i en aquests darrers anys doncs, també hem anat tocant tot el tema d'exclusió. És veritat que moltes d'aquestes coses, per exemple, tot el que és el tema de discapacitat i de gènere, també l'hem anat incorporant, no tant només pel nostre compromís social, sinó també perquè les lleis ens han obligat. I per tant, aquí també podríem dir, o podríem discutir després, quina és la part que té de compromís social i la part que té d'obligatorietat, no? I també hem anat incorporant tot el que són d'estructures de qualitat, des de la docència, la gestió, la participació, la conciliació de la vida laboral, família, etc. I darrerament també tot el que són les estructures saludables. No? Totes les universitats nostres s'han constituït com universitats saludables, treballem temes de salut laboral, etc. Bé, què ha passat aquí? Ha passat doncs, que... A veure, es cuida fer cap allà. Quan ens adonem que tot això, totes aquestes accions que hem anat fent s'han de constituir en un conjunt integrat. Tenim diferències respecte al que és Amèrica Llatina. Llatinoamèrica doncs, comença a treballar tot el que és la responsabilitat social universitària a partir dels anys 2000 i nosaltres aquí ho comencem a treballar a partir del que és l'estratègia Universitat 2015. I per tant això comença doncs, a sonar com una cosa més integral a partir del 2009 i sobretot també després amb la publicació que va fer el Ministeri el 2011 sobre la responsabilitat social i la sostenibilitat a les universitats espanyoles. I a partir d'aquí doncs, es començava a definir doncs, com nosaltres havíem de treballar tot el que era, com havia de contribuir a la responsabilitat social. Per exemple, en l'estratègia Universitat 2015, el que es parla és que la responsabilitat social ha de contribuir a un model d'innovació, de desenvolupament social, cultural, econòmic i ambiental, socialment responsable i sostenible. És a dir, les universitats hem de fer aquesta contribució. I per tant, doncs, a partir d'aquí se'ns està dient, molt bé, doncs ara... cap a aquesta línia, dius, bueno, però és que aquesta línia ja hi havia coses que nosaltres anàvem fent. Per tant, això com ho integrem? De quina manera ho hem d'anar treballant i de quina manera ho hem d'anar... És que ho he de fer cap allà. Per tant, tot aquest canvi, jo diria que no implica no només un canvi en l'estructura, sinó que implica un canvi importantíssim en el que és la reconceptualització de la institució. És a dir, no és només que ara farem coses sueltes, que és el que ja anàvem fent, sinó que això ha d'impregnar tot el que és la conceptualització de la universitat. És a dir, ens fa redefinir els valors, els objectius, les formes de gestió, les iniciatives que tenim, un major compromís amb la societat i també un model de desenvolupament més equilibrat i més sostenible. I per tant, diguéssim, tot això és el que fins ara anàvem fent com a polítiques separades, ara ho hem d'integrar en un tot conjunt. Perdoneu. Per tant, la responsabilitat social, jo diria, i també ho deia doncs, també el Josep Maria Lozano, s'ha d'integrar des d'un compromís transversal.
Per tant, no és només cosa suelta, sinó transversalment ha d'anar amarant tot el que està fent, tot el que està fent la universitat, ha de ser plural, és a dir, ha d'implicar tots els estaments universitaris. No és una cosa que només pensem, per exemple, doncs, pel professorat o pels nostres estudiants, sinó que també doncs, ha d'integrar el que és el PDI, el que és el PAS, el que són els estudiants, tots els estaments, però també els consells socials. Els consells socials són, diguéssim, la representació de la societat en les nostres universitats. I, per tant, ells ens poden fer moltíssimes aportacions sobre com podem ser socialment responsables i com podem retornar a la societat tot allò que ens està donant la societat a la universitat. I també és evident doncs, que hem d'integrar-ho a partir de les propostes que ens facin els diferents sectors del territori, és a dir, des de l'àmbit empresarial, des de l'àmbit social, des de l'àmbit cultural, etc. La responsabilitat social és evident que s'ha d'integrar de manera progressiva i s'ha de fer des d'una visió holística, és a dir, multidimensional. No pot afectar només una dimensió, sinó que ha d'afectar totes les dimensions del que és la responsabilitat. Com s'ha de fer aquest disseny? Aquest disseny, per mi, s'ha de fer d'una manera molt participativa. És a dir, no es pot imposar només des de tal de dir i ara farem responsabilitat social perquè ens ho marca la llei, perquè ho diu el Consell de Govern, perquè ho diu el nou equip rectoral, etc. etc. És a dir, si la gent no s'ho sent seu, allò fracassarà. És a dir, la universitat, per desgràcia nostra, està formada de moltes inèrcies. No? Allò de que ho hem fet sempre així i així ho podem continuar, doncs moltes vegades ens fa anar malament. Per tant, jo crec que és molt interessant el que esteu fent vosaltres aquí, perquè amb un procés com el que esteu fent de pla estratègic, és un procés participatiu que dona peu a plantejar des de tots els estaments totes aquestes coses. No? Hi ha d'haver-hi un procés de diàleg, ha de ser un disseny plural, és a dir, que contempli a tots els estaments, i per tant ho ha de contemplar tothom, i a la llarga ha d'obtenir el màxim consens. Les coses que no obtenen consens, a la llarga fracassen. Perquè dius, és allò que vàrem fer, ah, sí, el pla estratègic el vàrem deixar allà, com que no hi havia consens, el vam escriure, el tenim escrit, el teníem allà amb un calaix, va quedar molt maco, però allò no s'aplica. Per tant, això jo diria que no ens interessa en aquestes situacions. No? On ho hauríem de concretar, per tant, tot el tema de responsabilitat social? És evident que jo crec que s'ha de concretar en el pla estratègic. Sempre, tant en el pla estratègic general com en els plans estratègics sectorials. Hi ha gent que també fa doncs, els plans estratègics sectorials vinculats a responsabilitat social, vinculats a la cooperació, vinculats a diferents àmbits. No? Però sempre partint de la idea general i sempre pensant que això, diguéssim, amara a tots els àmbits de la universitat. I també ho podem fer a partir dels contractes programa que es feia fins ara i que ara em penso que han mig desaparegut, però que algun dia suposo que també duran tornat. No? I per tant, s'ha d'incorporar a on? S'ha d'incorporar a totes les estructures organitzatives. Totes les estructures organitzatives que tenim han d'estar impregnades del que és la responsabilitat social i el compromís social de la universitat. A tot el conjunt de polítiques, especialment a les polítiques de comunicació. És a dir, jo he vist, no, per exemple, tot el que fem i moltes vegades quan ho analitzes la gent diu però si estem fent moltes coses, dic sí, però no ho sabem comunicar-ho. Ho comuniquem molt malament. I moltes vegades quan expliquem a la societat el que estem fent, llavors diu, i per què no ho expliqueu això? Bueno, ho expliquem, però ho expliquem parcialment, ho expliquem... I per tant, no donem una visió de conjunt de tot allò que està fent la universitat, que jo crec que hi ha coses que les està fent molt bé i que també doncs, a vegades ens ho hem de dir, és a dir, no sempre ens hem d'anar flagel·lant dient, és que ho fem tot malament. No és veritat, hi ha coses que les estem fent bé i per tant també s'ha de reconèixer i nosaltres mateixos ens ho hem de reconèixer. Fins i tot el fet de que anem coneguent què és el que estem fent a la universitat, això ens dona una identitat, ens dona un sentit de marca. No? La Pompeu Fabra fa això, la Universitat de Girona fa això i es caracteritza per això, la Rovira Virgili fa no sé què. No? Per tant, diguéssim, en aquest sentit és molt important, no? Vull dir que tots els estaments de les universitats no sigui només un lloc de treball, no sigui només el lloc que va estudiar, sinó que allò generi marca. Jo formo part d'aquest col·lectiu i me'n sento orgullós. Vull dir, això jo crec que és important. En quins àmbits d'aplicació? Ho ha estat explicant el Josep Maria Lozano. Ho hem de fer bàsicament amb els àmbits que són propis de la universitat. Nosaltres doncs, el que fem bàsicament és formació, recerca, transferència i innovació i després parlaré dels aspectes de la gestió generals. Quan parlem de formació, bueno, podem parlar doncs, de formació bàsica, de formació especialitzada, de formació integral. Aquí podríem parlar doncs, de si s'han d'introduir assignatures de responsabilitat social en els diferents plans d'estudis. Ja sabem això el complicat que és.
Vull dir, les bralles que hi ha entre els departaments, les àrees, etc, etc. Bueno, podem pensar-ho també que s'ha d'introduir moltes vegades doncs també amb màsters i per tant amb una formació més especialitzada, però jo crec que ha de marar tota la formació integral. És a dir, aquell estudiant que està fent una assignatura, doncs ha de veure doncs també com s'està treballant, quins són els codis ètics de l'assignatura, com allò revertirà amb tot el que és la responsabilitat social. La formació, jo diria que no ha d'afectar només els estudiants. Hem de fer formació en el PDI, el PAS. És a dir, el PAS també s'ha de formar amb responsabilitat social. I el professorat també, perquè si no, com podem transmetre els valors de la responsabilitat social a la gestió, a la docència, a la recerca? És a dir, per tant, no és una cosa que només afecti, hem de formar els estudiants, no, nosaltres també ens hem de formar amb aquests temes perquè això impregni la nostra vida i la nostra manera de fer. I jo diria que fins i tot s'hauria d'impregnar amb metodologies participatives, de les quals doncs, podríem destacar també doncs, l'aprenentatge a servei o l'aprenentatge basat en problemes. Per què? Perquè aquestes metodologies el que fan doncs, diguéssim, és ajudar-nos a que puguem després reflexionar sobre problemes socials i per tant nosaltres també hi puguem participar i els alumnes s'hi puguin implicar. Amb la recerca també, doncs, hem de pensar en recerca sobre responsabilitat social, però també jo diria que les pròpies recerques que fem han de tenir criteris de responsabilitat social i, per tant, aquí els hem d'aplicar. I podríem pensar doncs, en que hi haguessin doncs, grups de recerca centrats en responsabilitat social, xarxes de responsabilitat social, però sobretot també recerques pensades cap a com resoldre les necessitats socials. És a dir, recerques que també siguin aplicades. I respecte a la transferència i la innovació, doncs, hem de pensar en tot el que és la vinculació de la universitat amb la societat, com aplicar-hi aquí doncs, criteris de responsabilitat social, i sobretot el compromís amb l'entorn per millorar també les competències, els coneixements i les capacitats d'aquest entorn. És a dir, nosaltres no som una torre d'ivori que investiguem, sinó que investiguem perquè millori també el nostre territori, millori també la nostra societat. I per tant, hem d'anar en aquesta línia. L'aplicació transversal ens agafa, doncs, diguéssim, en la part final, no? Diríem tot el que és la gestió, no? La gestió, la governança, la contractació, els proveïdors, la transparència, els codis que hem anat fent de bones pràctiques, els codis ètics, els codis de conducta, les pràctiques de bon govern. Vull dir, això tots tenim experiències i per tant crec que ho hem de posar-ho també sobre la taula. També hem de veure quines relacions establim amb el nostre entorn, amb el nostre entorn més proper, amb l'entorn regional, amb l'entorn internacional. Pensar que les universitats han de ser campus sostenibles. Vull dir, per tant, hem de començar amb nosaltres mateixos. No podem fer allò campus d'aquells faraònics que després dius, home, això està desproporcionat respecte al que es necessiti, però també campus que siguin responsables. I per tant, doncs, diguéssim, el que no podem fer doncs, és vertiment de residus, etcètera, etcètera, perquè això tampoc no lligaria. I jo el que diria bàsicament també és que cal aplicar aquests compromisos de manera preferent en tots els àmbits, no? Des dels àmbits de la discapacitat, des dels àmbits de la conciliació, la integració, la participació a la vida universitària, la vida saludable, el consum responsable, etc. Quins instruments la garanteixen? El que us he dit abans, jo crec que ho garanteix molt els plans estratègics, les guies que fem de bones pràctiques, i això hauríem de treballar-ho, les memòries de responsabilitat social, i en aquests moments crec que el que hem de fer i el que és més urgent de fer és l'establiment d'indicadors de responsabilitat social. Com ho sabem, fins si anem més enllà del que se'ns demana per llei o no, si no tenim cap indicadors. Per tant, aquí, aprofitant que hi ha les autoritats, doncs també crec que podem treballar-ho des de la CUP, i per tant crec que la CUP doncs està bé doncs, que creï uns indicadors que poden ser comuns i que llavors a nosaltres mateixos ens doni idea a cada universitat, no per penalitzar, sinó pensar cap on podem millorar les coses, i també l'ACU doncs, també ens podria validar aquests indicadors. Per tant, aprofito doncs, la benentesa que els tenim aquí i per tant els podem comprometre. I per acabar, jo només vull dir una cosa, crec que la responsabilitat social ha de formar part de l'ADN dels universitaris. És a dir, pensem que nosaltres formem els futurs ciutadans, bueno, els ciutadans nostres, però ciutadans que tindran responsabilitats en l'àmbit empresarial, en l'àmbit polític, en l'àmbit de la gestió, i per tant, si aquestes persones nosaltres no els hi posem el cuc de la responsabilitat social, no el tiraran endavant. Per tant, és un compromís que hi tenim. I també el que vull dir és que la societat ens ha de percebre com una institució útil,
I, per tant, que estem compromesos amb el territori per ajudar, d'alguna manera, i col·laborar en resoldre totes aquelles necessitats que té el territori. I jo aquí penso que ja ho he clavat, no? Sí, 14 minuts. El temps, eh? Ah, perfecte. Moltíssimes gràcies. Molt bé.